Diumenge 2 d'abril es va celebrar la sisena edició de la marxa cicloturista Ports del Maresme que organitza el Club Ciclista Mountbikes i que forma part del calendari de cicloturisme 2017 de la Federació Catalana de Ciclisme. En total hi van participar més de 700 esportistes vinguts d'arreu d'Espanya i també d'altres països com Andorra, França o Polònia. La prova consta d'un total de 148 quilòmetres i un desnivell acumulat aproximat de 2.800 metres distribuïts en 5 ports. També hi va haver un recorregut alternatiu de 111 quilòmetres i un desnivell acumulat de 2.000 metres distribuïts en 3 ports. Els ciclistes van pedalejar per una gran varietat de zones i paisatges des del litoral fins al Parc Natural del Montseny, pujant fins a una alçada màxima de 1.230 metres. Doncs ens ha respectat molt el dia, que sempre els últims anys veníem d'alguns dies als quals estàvem sempre patint o pel fred, la neu o la pluja. Aquest any hem corregut la marxa 15 dies, ben bé, per fer-la ja establir-la la primera setmana d'abril. D'aquesta manera, d'alguna manera, podem dir que garantiríem el problema de la neu i del fred. Bueno, ha fet fresquet, però bé, no, cap problema. La gent ja ens comença a conèixer i el que volem és fer-ho durant molts anys i sempre orientant a la qualitat, no? O sigui, que el ciclista tingui una experiència de qualitat molt bona, no? La marxa cicloturista és possible gràcies a l'empenta de 90 voluntaris que reparteixen les diferents tasques. La seguretat dels participants és primordial, per la qual cosa la prova ha comptat amb 8 cotxes de recolzament, un cotxe escombra i 3 ambulàncies. A l'arribada, els participants van rebre l'obsequi d'un mallot Jordana i van poder relaxar-se i dinar. També es va fer el sorteig d'una bicicleta de Pinarello que té un preu de venda al públic de 3.700 euros.